Sí, Compromís hem tingut un debat intens sobre aquest tema, no? Perquè nosaltres entenem que hi ha una denúncia d'un fiscal d'uns fets, però també entenem que potser l'exigència de responsabilitats polítiques s'haurien de desplaçar cap a l'obertura de judici o el que popularment es coneix com a imputació o com a mínim a esperar a que el president ens doni explicació sobre el que ha succeït o no. Per tant, enteníem i ho hem parlat que potser amb la simple acusació del fiscal encara era prompte per exigir, teníem poca informació com per exigir responsabilitats concretes o que vostè s'apartara del càrrec. Aquesta era la visió general que tenim Compromís. Sí que és veritat que Compromís tenim molt clar que nosaltres sí que el reprovem a vostè i al govern del Partit Popular per la gestió d'estos 2 anys, per la gestió política, molt més enllà de la qüestió puntual esta que ja diguem que s'haurà d'esperar a veure com es desenvolupa judicialment per fer un judici de valor demanant la responsabilitat o que un càrrec polític s'aparte o no de la seva funció, en aquest cas la seva, que és de president de la Diputació. Nosaltres, senyor president, li ho hem dit moltes vegades, el reprovem perquè vostè representa, pel que vostè representava ja abans de ser president, assessor de camps, diputat palmero del pitjor partit popular de la història, amb més de 45.000 milions d'euros de deute a les Corts, màxim responsable del control en radiotelevisió valenciana quan el senyor Castillo, quan es van deixar 1.200 milions d'euros de deute i no el que vostè estava dient. Número 3 del Partit Popular, senyor César Sánchez, en l'època del dòping de les campanyes electorals, vostè era responsable d'acció electoral. El reprovem perquè pràcticament no ha fet absolutament res del que va dir que faria des del principi de la legislatura. Si diguérem quina és la seva màxima consecució, pràcticament no sabríem què dir d'este govern. El reprovem per haver comprat a un diputat trànsfuga, anem a dir-ho clar. Senyor Sepulcre va a tots els organismes autònoms, això mai havia passat en cap diputat. El recolzament que hem vist així, quan ell deia que defensava els interessos de la província, però no permetia que aquesta província poguera ajudar al manteniment de les escoles, queda molt clar que s'ha comprat la majoria absoluta amb recursos públics i el reprovem per això, senyor César Sánchez. Incrementaria la inversió als pobles, reduint burocràcia i reduint privilegis. S'ha reduït al 2000, esperant en personal valencià. Per dir que aplicaria el pla objectiva i després no fer-ho i mantindre les nominatives en els pressupostos. De la difamació en els falsos mitjans de comunicació, la principal arma contra l'oposició i contra la meva persona. Li parle d'un modus operandi que el Partit Popular coneix molt bé, el cas Púnica, on vostè és citat en el sumari. Quan vaig denunciar l'assumpte de les rodones, la campanya que se'n va organitzar, quan vàrem denunciar la qüestió del cas Fitur, la campanya amb les mateixes notícies copiades i pegades d'un any per a un altre, inclús copiant les faltes d'ortografia en aquests mitjans de comunicació. Això ho han organitzat vostès i es reprovem per això, perquè fa vergonya. Es reprovem també per la gestió de l'assumpte de les redones, 2 milions d'euros que havia de pagar Rajoy i que avui portàvem una moció que no hem pogut debatre per a criticar això, perquè aquestes redones eren necessàries, però s'han hagut de treure els diners dels pobles. I vostè es va comprometre amb mi a fer un pla d'inversió en els punts perillosos de tota la carretera nacional i no s'ha fet, no s'ha fet. El reprovem per dir coses que després mai es fan. El reprovem per votar en contra de la comissió d'investigació i després obrir-la obligat i després tancar-la setmanes després de que trobàrem presumptes irregularitats i aprovar un informe on s'insultava l'oposició i especialment a la meva persona. El reprovem per dir que era culpa d'altres, del sector dur, de la Diputació, del senyor Carlos Castillo, que farà la política que farà, però ell no és culpable del tot el que passa. Sí, vostè és el president. El reprovem per no donar mai la cara i desviar els temes d'atenció. El reprovem per haver promès una oficina de captació de fons europeus que no existeix i que ja ha tingut 3 diputats responsables. El reprovem per posar totes les pegues del món a xarxa llibres, pegues que ajuden a les famílies.
El reprovem per haver convertit la Diputació en un búnquer de batalla contra el govern valencià quan a vostès... Fullana, por favor, le ruego, por favor, que la propuesta de reprobación no es suya, es de Izquierda Unida. Le ruego que se ciña a la propuesta de la señora de Izquierda Unida, porque si usted quiere reprobarme, le ruego que presente una propuesta de reprobación al presidente. Vaya terminando. Sí, el reprovem, deia, perquè vostè només ha votat el 30% de la ciutadania i ningú l'ha votat per sufragi universal per a fer el que està fent. El reprovem per defensar l'escola amb recursos privats en contra de l'escola de tots, per defensar l'escola de los amiguitos. El reprovem per haver ordenat instal·lar un pany en els accessos exteriors del despatx de Compromís i fer-ho en cap de setmana i contra els preceptes de riscos laborals. El reprovem per haver prohibit amb un decret que avui es pugui debatre la moció dels pressupostos. El reprovem perquè era mentida plantar 1 milió d'arbres, perquè era mentida l'inserso provincial. El reprovem perquè les ajudes temporals són mentida, perquè no hem entrat en el fons de cooperació. El reprovem per no fer res i viatjar amb 3 cotxes oficials, 3 càmeres, un fotògraf i sempre gent de premsa i no fer res. El reprovem perquè en 2 anys vostè no ha fet res del que va dir que havia de fer. Gràcies per su intervenció.